Hi ha un parc al cor de Mollet del Vallès que es converteix per art de màgia en Vila del Llibre. Els llibres hi creixen als arbres, entre gronxadors i tobogans. Els peixos hi neden, de banc a banc, tot explicant-se contes entre collages, jocs i murals. La mainada l'omple de gom a gom i els grans tornem a sentir-nos-hi petits. Històries que es canten, es conten i es pinten. Petits relats que es construeixen, es comparteixen i es viuen. El llibre a les mans de la canalla desperta un futur de creativitat ple d'esperança. Mollet del Vallès, Vila del Llibre, territori de contes, diversió i família.